La Paeria de Balaguer ha donat llum verda aquest dijous a l'aprovació inicial del pressupost d'aquest 2024. Els comptes s'han aprovat amb els vots a favor de l'equip de govern format pel PSC i Treballem per Balaguer, el vot a favor també del grup de Balaguer Arací i els vots en contra de la resta de formacions, la CUP, Esquerra Republicana i Junts per Balaguer. El pressupost ascendeix a 23.800.000 euros, uns 4 milions més que el passat exercici. La partida d'inversions és de 6.600.000 euros i entre les més destacades hi ha l'arranjament de la plaça de Sant Salvador i de la plaça del Jutge i l'adequació per habilitar un alberg a l'antic molí de l'Esquerra. També aquest any s'urbanitzarà el carrer Cervantes i es redactarà el projecte per construir un nou pavelló al costat del que hi ha actualment a la zona d'Impaxa i també el d'una possible ampliació de la piscina coberta, on aquest any s'hi canviarà la deshumectadora. Per enguany, l'equip de govern també ha previst instal·lar un sistema de vigilància a la via pública amb càmeres mòbils en algunes illes de contenidors i lectors de matrícules de vehicles a les entrades de la ciutat, la posada en marxa de l'Oficina d'Atenció Ciutadana i el canvi del sistema de climatització al casal La Palla Bacara. Altres inversions que es preveuen executar durant aquest exercici és la portada de la llum al refugi d'animals i adequar-lo perquè aquest pugui acollir també gats i el tancament dels contenidors de rebuig i orgànica de la capital. Per finançar bona part de les obres, l'equip de govern té previst demanar un préstec de 5.900.000 euros, amb la qual cosa l'endeutament de l'Ajuntament passarà del 32% actual al 58%. Des de l'equip de govern, la paera en cap, Lorena González, del PSC, destaca que el d'enguany és un pressupost necessari i valent. Necessaris, precisament per això últim que us hem dit, perquè hi ha gran part d'inversions que necessitem fer-les ja i no podem esperar una aprovació més tardana del pressupost, i valents, perquè fa molts anys que no es feia un crèdit per a poder fer aquestes inversions. Per la seva part, el paer d'urbanisme i segon tinent d'alcalde, Guifré Ricard, de Treballem per Balaguer, diu que són uns comptes ambiciosos i que abasten molts àmbits de la ciutat. És un pressupost que abarca molts àmbits de la ciutat, de l'àmbit empresarial, amb actuacions al polígon industrial, que fa molts anys que no s'hi fa cap tipus d'intervenció, a nivell de comercial, a nivell de benestar animal, a nivell de cultural i del manteniment de diferents equipaments i rehabilitacions, inclús d'habitatge. Per part de l'oposició, la regidora de la CUP, Mari Carme Núñez, ha dit que els comptes d'enguany són continuistes i que no es diferencien massa respecte als elaborats anteriorment per Esquerra Republicana. També ha assenyalat que no convé a la paeria demanar un préstec perquè això, diu, afectarà les butxaques dels balaguerins. Per part d'Esquerra Republicana, Jordi Ignasi Vidal ha qualificat el pressupost com una temeritat i ha afirmat que l'equip de govern està fent un pressupost de nou ric. A més, ha advertit que caldrà baixar el capítol de personal, la despesa o apujar impostos o totes tres coses per fer front al préstec que vol demanar l'equip de govern. Per la seva banda, la paera de Junts per Balaguer, Gemma Trilla, ha manifestat que els d'enguany són uns pressupostos titella i de només alguns balaguerins. S'ha preguntat també de quina manera es pensa retornar el crèdit i ha avisat que cal fer obres amb prudència i despeses amb prudència i que la despesa no és valentia. Joan Pla, de Balaguer Arací, l'únic regidor de l'oposició que ha votat a favor dels comptes, ha dit que el d'enguany és un pressupost que mostra ganes d'inversió i ganes de treballar, per la qual cosa no es tracta, ha apuntat, de posar pals a les rodes. Tot i això, ha demanat que a finals de legislatura no hi hagi un endeutament superior al 50% i que es millori la situació de la Guàrdia Urbana.